La vida està plena de moments compartits amb família i amics. Retalls d'experiències que vius a la teua terra, la que t'ha vist créixer. On t'esforces, on et relaxes, on ajudes, on estimes, on assaborixes, on gaudixes, on somies. No oblides mai que allò que realment importa en la vida sempre estarà a prop. Estem on tu estàs. Caixa Ontinyent. ¡Ahí va! ¡Ahí va! ¡Ahí va! ¡Ahí va!
¡Hijo de puta!